Poesia. De la poesia catalana a la música urbana. Voy saltant, la meva filla m'ha volgut seguir a l'hort. Plançonet de 3 anyades, frisa per saber-ho tot. Els secrets de l'estelada li tenen robat el cor i es deleix per veure el carro dibuixat amb punts de foc. Tot mirant les meravelles que del cel la volten clou, un estel l'ha traspassada com un coet volador. Mans en l'aire, vull tornar a veure l'encendre de la lluna, aquí vas amb la vestida de d'or, de sota les estrelles veig la bruna, aquesta lluna meu matí no vol. Has passat per la llibertat té una dona amb el seu raig de sol, i aixeca l'horitzó país de runa, aquesta lluna meu matí no vol. la nit ha cobert la terra amb son mantell de foscor, amb faresa de silenci, I amb faresa de remor. Fou d'un món ple de misteri, s'aixeca d'un món que dorm i l'esperit de les serres. No hi ha mussol que sigui soliu, que simbolitzi la tristesa, el tron és la veu de cap déu, ni cap altra aparició. Sé que no, els núvols no. Són potser de sa grandesa, ni tampoc és el llamp la seva combinació. No hi ha mussol. Que sigui soliu, que simbolitzi la tristesa, el tron és la veu de cap déu, ni cap altra aparició. Totes són coses que m'estimo. De platja quan era petita, al tot el dia en un matí de diumenge, amb una estrada al fred a la gespa, la tàbia de la llum de quan el maig comença i la promesa d'una primavera incerta. Ploro per l'amor d'una estela anònim perquè la nit m'hi convida. Voldria ni molt ni poc ser lliure com un ala i no mudar-me del lloc d'aquesta cala. El foc de pensament que vibra sense dubte. Enveja en enigmes i un antic llibre. On anirem quan la mort ens cridi alçada? Torna la fusta del dèbil de l'escala. I fot que fem oberts de cor i per pellars. 5 sentits m'avergonyint sota estrella WhatsApp. Llibre el tracte més pervers, improvisa el més impar per empresonant el vers. Moltíssimes gràcies família, fort aplaudiment per nosaltres. T'estimo perquè sí, perquè el meu cos mudaven així, perquè sóc massa fràgil per poder vestir i massa forta perquè m'hi ha vestit. És així, t'estimo perquè sí. Cada dia et veig per la finestra al meu costat. Oh, no veu d'un jardiner que muntes més el que m'ha paraulat. Sense demà, allà el teu de centre, portaré el teu teu en la teva vallombra. Sí o no? Tu, només tu, i de tu, mai la terra sota un tu, dret de llum, destructiu, sempre. Recerco l'alba nit obscura i se'm fan perdedors tots els camins al camp de la foc pura i tantes les begudes